Els llegums són un dels aliments més complets des del punt de vista nutricional i amb moltes propietats saludables. Són molt rics en fibra dietètica, un tipus d'hidrat de carboni que el nostre cos no té capacitat per digerir i arriba de forma intacta a l'intestí, on serveix d'aliment dels bacteris, especialment els bacteris beneficiosos per la salut. Per això, els llegums es consideren un aliment prebiòtic. Una alimentació rica en aliments vegetals com els llegums afavoreix més diversitat bacteriana a la microbiota intestinal, una millor funció de barrera intestinal i més producció d'uns metabòlits anomenats àcids grassos de cadena curta amb propietats molt interessants per la salut. A nivell cerebral, es tradueix en una millor funció de la barrera cerebral i un increment de la neuroplasticitat, que és la capacitat que té el nostre cervell per generar noves connexions entre les neurones i és un factor de protecció de les demències i la malaltia d'Alzheimer. A més, menjar llegums de forma regular també ajuda a prevenir les malalties cardiovasculars, la diabetis i la hipertensió arterial, que alhora són factors de risc de tenir una demència. Per totes les seves propietats saludables, es recomana menjar com a mínim entre 3 i 4 vegades llegums a la setmana.